En aquesta història els esclaus són lliures i els amos són esclaus. Així de poc convencional és l'illa dels esclaus. Es desenvolupa en aquesta illa on s'experimenten canviar els seus papers durant un temps, posant en dubte la idea del poder. I és fins a on pot arribar una persona que de sobte passa de ser un ningú a ser una persona amb poder per fer el bé o no cap a altres persones. Comèdia, hi ha joc, hi ha còdic de comèdia, hi ha ritmes, musicalitat del text, també respectant molt en el seu estat pur. Aquesta illa es converteix en l'escenari de la lluita entre els esclaus i els senyors en un experiment que es basa en una obra escrita l'any 1725, una època en la que es començava a cuinar la Revolució Francesa. Perquè el moment era ja d'un abús tan impressionant del poder cap en el poble, que jo crec que els intel·lectuals el que volia era una mica advertir i dir que no podien continuar així, perquè si continuaven així, quan un ja no té res a perdre, passa el que passa, el que va passar 70 anys després de que es va escriure aquesta obra, que va ser la Revolució Francesa. L'Illa dels Esclaus s'estrena aquest dijous i es podrà veure fins al 25 de gener al Teatre Principal de Palma. I jo no poso sota la protecció de la República, si pot ser. S'han llevat els bastons, el latí. Jo, el bastó, jo.